A veure, la veritat de satisfacció absoluta, amb ganes que ja poguessin tornar a tindre programada una edició de la Volta aquí a Andorra i hem vist la repercussió que ha tingut. Allí hi havia un èxit de públic, fins i tot m'ho manifestava el senyor Guillén, el director de la Volta, que es va quedar gratament sorprès de la mà de gent que hi havia per les nostres carreteres donant suport a la Volta, i avui també aquí la sortida amb un ambient fantàstic, amb un ambient de festa, i estaven molt contents i satisfets. Al final ha estat una etapa no d'una duresa de les que podríem fer a Andorra, perquè això ja s'havia parlat, vist que era la tercera etapa, però a la propera edició ja estem parlant de tindre una edició que pogués tindre un final d'etapa, una etapa completa i una sortida, és a dir, estem treballant en aquest sentit. Encara no sabem ben bé quin any serà, perquè al final el que es busca és de poder combinar la Volta i el Tour, i com vaig dir allí, també intentar incorporar les proves femenines tant del Tour com de la Volta pels propers anys. Allí vam tindre converses informals amb el director de la Volta, amb el senyor Guillén, i al final, vull dir, ens hem emplaçat quan s'acabi l'edició aquesta de la Volta a Espanya per agafar, fer converses molt més ja encarades a definir dates i a definir recorreguts. Aquí l'esdeveniment de la Volta, només la Volta en si, ja mou més de 3.000 persones, i després també tenim 18 mitjans televisius que retransmeten la Volta. Això arriba a pràcticament 190 països, i la repercussió que té el retorn directe a efectes econòmics estrictament se xifren ara aquests dies amb el país sobre uns 400.000 euros. Però vull dir, això sense tindre en compte tota la repercussió mediàtica i la valoració de la repercussió mediàtica que això pot tenir. Veurem a veure com ens encaixa tot a dins del calendari. Nosaltres al Tour de França ja es va dir en el seu moment, l'última edició que vam venir, que la pròxima vegada estaríem menys anys que l'última en tornar.